Doncs aquesta visita que a més doncs, ja és, fa molts anys que es produeix amb alumnes de primer d'ESO, hi ha un intercanvi entre els alumnes de l'Institut de Santanyí a l'illa de Mallorca i els alumnes d'aquí a la Seu, del Joan Brudieu, doncs ja sabeu, i més quan vosaltres fèieu primer, doncs també vau tenir l'oportunitat de portar a terme aquest intercanvi. Doncs avui coincideix amb la festa de Sant Tomàs aquí a l'Institut i també és un bon pretext, és un bon motiu per aprendre cançons noves i per acomiadar la vostra visita aquí a la Seu d'Urgell. Esperem que no us ho hagueu passat gaire malament i que tingueu i guardeu un bon record. Cantarem cançons de Mallorca, no sé si les coneixeu o les coneixeu, o Parada de Valldemossa. Després, una cançó en què un alumne d'aquí doncs, em va dir aquesta cançó que a Mallorca la coneixen molt, que és la que canten a Santa Margalida per les festes de l'estiu de la Beata. I després, no, després la que ve a continuació us la presentaré després. La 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 la
següent cançó és el Tio Canya. El Tio Canya és una cançó del grup de València, El Tall, que precisament enguany pleguen perquè fa molts anys que estan cantant. Ja s'han fet grans. Llavors, la particularitat d'aquest grup, El Tall, és dels pocs grups de la zona del País Valencià que han defensat la cançó tradicional d'arrel valenciana i, sobretot, cantada en català. Altrament dit, el valencià d'allà, o, per exemple, vosaltres, el mallorquí. Llavors, és un grup que ha reivindicat doncs, les arrels catalanistes és originari del País Valencià. Aquesta doncs, hem volgut cantar també, l'hem afegit aquí perquè ja sabeu que últimament els polítics volen anar contra la natura i volen prohibir o volen posar traves, prohibir potser no, però posar moltes traves per l'ensenyament natural de la nostra llengua.
La següent és l'himne de Mallorca, la Blanquera, que si no la sabíeu, doncs hem fet una mica de paper. L'únic que no sé si hi ha masses estrofes, una, dues, oi, la primera, la segona i la última, la darrera. D'acord? Perquè això és el poema sencer que va escriure, ara me'n recordaré, el Cuber. Doncs són les 5 estrofes, però l'himne de Mallorca, quan funciona com a himne, només hi ha la primera, la segona i la darrera, l'última. O sigui, la tercera i la quarta ara no les sentireu. I llavors, si vosaltres no la sabeu o no l'havíeu cantat mai, ara us podreu afegir amb l'himne de Mallorca, d'acord? La Blanquera també és una cançó molt sentida a la zona del Principat, perquè durant l'època de la dictadura franquista, que els segadors eren prohibits, doncs la manera de manifestar la nostra nació doncs, era a través d'aquesta cançó, de la Blanquera. A més, és una curiositat molt bona que la Blanquera, sent funciona com a himne, doncs no és gens bèl·lic. Que normalment els himnes nacionals dels països acostumen a ser bèl·lics i de guerra, i en canvi aquest no és gens, podria ser perfectament l'himne de qualsevol persona humana que habita en aquest planeta. Encertada, que és la del cantautor mallorquí Tomeu Penya, ara no sé si suposo que el coneixeu, ja és una mica gran, però en fi,
doncs, ja tenim una certa edat, doncs el coneixem bastant. Els mallorquins i catalans, som-hi doncs? I amb això donarem per acabat l'acte. Com que sota el timbre hi ha activitats, no us acomiadarem un per un, però que sapigueu que sou benvinguts aquí a la Seu. I bé, en nom de tot l'institut, doncs, us diem a reveure si Déu vol, d'acord? Atenció, fem ja, comencem, doncs... Ah, gràcies. Jo faré de tu, meu penya. Atenció. On és? Som estat mai cap entès, si el mai més si no mor, si no mai me fa la mà. Que això surt un rum-rum, que si xerren no ho entenc, però jo hi poso tant desment que de 10 mots n'agafo el cor. Un mos i un cap, i un tassó i un capell. Pativa d'ell que això és espès, no es tornarà mai cap entès, si el mai més si no mor, si no mor me farà mal. Però és que jo m'ha passat per demanar s'escusat allà mentre de podar un mos i un cap i un tassó i un capell. Patibarell que això és espès, no som estat mai cap entès, si ho vol més si no mor, si no vol me farà mal. Així com s'ha, i estic gens empagallit de si sé com m'ha d'ensenyar. Un mos i un cap, i un tassó i un capell. El qui m'ha dit que això és espès, no som estat mai cap entès, si el moll més si no moll, si no moll me farà mal. Thank you.